Bé, bon dia. Benvinguts a aquesta segona jornada de la jornada d'economia comarcal. Avui iniciem aquest matí amb Maite Mollà. Maite Mollà és llicenciada en Filologia Hispànica i en Filologia Catalana, mestre en postgrau en onomàstica valenciana. Avui treballa com a tècnica d'onomàstica especialitzada en toponímia i toponímia en l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. A més, és membre del grup de treball de la Comissió Especialitzada de Noms Geogràfics d'Espanya i ha deixat diverses publicacions relatives a toponímia i toponímia valenciana i en concret en l'àmbit de la comarca de la Canal de Navarres, on és originària. També ha treballat en l'edició de nomenclàtors, en criteris de normalització toponímica, terminacions oficials de municipis, de taxonímia, etc. Així que és un plaer. Avui es va parlar sobre un topònim que lamentablement ha estat molt present els últims mesos, que és el barranc de Pollo, d'acord amb la xerrada dels sinònims barranc de Pollo i barranc de Carraixent en el tractor topònim valencià i el topònim esticón hispanià. Així que moltes gràcies, Maite. Bon dia, gràcies a tu i gràcies als amics del Centre d'Estudis Comarcals del Camp de Túria i especialment a Joan per la invitació. I bé, comencem esta ponència, els hidrònims Rambla de Pollo i Barranc de Carraixet en el nomenclàtor toponímic valencià i en el toponomàsticon hispanià. Això és una imatge d'un mapa físic que farem en col·laboració amb l'Institut Cartogràfic Valencià i l'ABL, on es veuen els dos topònims. Aquest mapa es pot descarregar des del web de l'ICB i des del web de l'ABL si tenen interès. Havia pensat en uns llocs comuns dels dos hidrònims. Estan els dos a banda i banda del riu Túria, pràcticament el riu Túria està equidistant dels dos. Són dos cursos d'aigua típicament mediterranis, amb un règim hidrològic molt irregular, que ja sabem que causa pluges intenses i concentrades i que arrosseguen amb una capacitat erosiva molt alta que tenen les conseqüències que hem vist el passat 29 d'octubre. Bé, part del recorregut dels dos hidrònims passa per la comarca del Camp de Túria i després un altre lloc comú entre els dos és també l'estructura genèric d'hidronímia més la preposició de més un substantiu. Quins seran els objectius d'esta xerrada? Doncs bé, explicar la inclusió dels dos topònims en el nomenclàtor toponímic valencià, explicar la inclusió dels dos topònims en el toponomàsticon hispanià. Així, d'esta manera podrem presentar els dos projectes. Alguna persona m'estava dient que tenia molt d'interès en el nomenclàtor, que no el coneixia, ara el coneixerà un poc, i explicar anar explicant com s'ha fet aquesta inclusió dels topònims i al mateix temps explicar diverses coses com les denominacions que tenen, la documentació històrica i al final els elements motivadors o l'etimologia que ha format els dos topònims. Més objectius. Treballar, al final, l'objectiu primer és treballar pel manteniment de la toponímia tradicional, perquè és un element molt sensible, que s'ha de protegir, que és fàcilment deturpable, que forma part del patrimoni cultural i material dels pobles i així està establit en la llei 10/2015 de 26 de maig per a la salvaguarda del patrimoni cultural i material. I la millor manera de protegir els nostres noms de lloc és inventariar-los, és estudiar-los, és georreferenciar-los, com hem fet en els dos projectes. Fer-los oficials en última instància perquè és la qüestió que dona més seguretat i estabilitat. I si fem això estarem avançant en l'estudi de la llengua i la història dels valencians. Aquest és l'aspecte del... Comencem ja per el primer projecte. Aquest és l'aspecte del toponomàsticon hispanià. Nosaltres assistem alguns dels que participem en el subprojecte Toponímia de l'Arc Mediterrani. Està Emili Casanova, que és l'investigador principal, està Joan i està Mar, i jo que
que participen en el projecte. Es tracta de l'estudi, la divulgació d'un corpus seleccionat de noms del lloc, de tot el territori espanyol i portuguès. Està dividit en 6 projectes, com hem dit, i els projectes estan en diverses universitats espanyoles, així en la de València està la topònima de l'arc mediterrani, i mitjançant aquest projecte realitzarà una fitxa toponímica amb informació geogràfica, etnogràfica, històrica, cartogràfica i lingüística, també l'etimologia, la forma fònica, la motivació, la classificació semàntica, els cognats, els gentilicis, és a dir, moltíssima informació de cada topònim, de manera que anem configurant un corpus i també uns llocs comuns en tota la toponímia hispànica. Per la seva banda, el nomenclàtor topònim valencià és un projecte interdisciplinari dut a terme per l'Institut Cartogràfic Valencià i l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Se centra en la recopilació, normalització i georreferenciació de la toponímia valenciana. Inclou més de 125.000 topònims que abasten tant la toponímia major, ciutats, rius, muntanyes, com la menor, barrancs, camins, fonts, i la informació s'actualitza de manera contínua i està disponible per al públic a través de 2 visors. Este és el primer, el visor temàtic del nomenclàtor topònim valencià, ho dic per si volen anar a Google i buscar. Visor temàtic del nomenclàtor topònim valencià és una manera d'arribar al nomenclàtor topònim valencià. Què es poden trobar en aquest visor? Ja hem vist que hi ha una lupa, amb aquesta lupa entren i busquen els topònims. A banda d'això, es poden trobar un poc de teoria sobre els criteris que s'han aplicat a l'hora d'introduir els topònims, la legislació. I bé, un poc resumit, el criteri general de la normalització de topònims en el nomenclàtor ha sigut el de respecte a la forma viva, recopilada oralment, però amb l'aplicació d'unes regles gramaticals bàsiques a partir d'una sèrie d'enquestes orals, i aquestes regles gramaticals bàsiques estan, a banda d'aquestes regles gramaticals bàsiques, tenim també una sèrie de criteris lingüístics que estan introduïts en el manual Criteris per a la fixació de la toponímia valenciana publicats per la BELE l'any 2015, o sigui que és un corpus al qual se li dona una coherència perquè hi ha uns criteris bàsics especificats amb anterioritat i tot el corpus ha de complir aquests criteris. En el cas de la toponímia major, m'estic referint al nomenclàtor topònim valencià, en general s'ha seguit un criteri de territorialitat. Els topònims de la zona castellanoparlant apareixen en castellà i els de la zona valencianoparlant en valencià, encara que en alguna ocasió, sobretot en topònims que designen elements lineals, hem hagut de posar 2 formes, com el riu Xúquer i el riu Júcar, que passen també per la zona interior i que també té una forma en castellà, i en aquest nomenclàtor, en altres publicacions es pot utilitzar només la forma en valencià, però en aquest nomenclàtor hem de complir una legalitat, perquè això està fet, és un projecte de la Generalitat Valenciana, no només nostre, no només de l'acadèmia, i hem de complir una legalitat que hi ha unes zones de predomini castellanoparlant i valencianoparlant. I en el nom dels municipis s'ha de seguir el nom oficial, per exemple, si Alboraya és oficialment bilingüe s'han de posar els 2, i si Oriola és oficialment Orihuela, s'ha de constatar Orihuela. En la toponímia menor també s'ha seguit un criteri de territorialitat, per tant el nom de les fonts partides apareix en castellà a la zona castellanoparlant, en valencià a la zona valencianoparlant, encara que hi ha, per suposat, valencianismes en la zona castellanoparlant i aragonesismes també, i castellanismes en la zona valencianoparlant. Bé, s'ha intentat plasmar dins d'aquest territori dividit en 2 zones lingüístiques la toponímia amb el màxim respecte a la recopilada oralment, i també quan s'ha pogut s'han consultat
fonts històriques o de documentació. També si entren al visor del nomenclàtor topònim valencià poden veure totes les claus de les tipologies de l'element al qual fa referència el topònim. Ho dic perquè si són investigadors, a la millor de cara a fer un Access o un Excel, els tindria molt bé tindre aquesta classificació. Si entrem de l'altra manera que els havia dit, no per el visor temàtic del nomenclàtor, sinó per el visor cartogràfic de la Generalitat. Si entrem pel visor cartogràfic de la Generalitat, han d'activar la capa dins de cartografia de referència nomenclàtor topònim valencià, perquè si no, no els apareixerà el nomenclàtor topònim valencià. I en aquest cas, el que ofereix el visor de cartografia és que hi ha s'obre una fitxa per cada topònim que ens diu el tipus d'element, hi ha també referència al cadastre, es diu si és un element puntual, lineal o poligonal. Afegeix un poc d'informació respecte de cada topònim més que el visor del nomenclàtor topònim valencià. Bé, el nomenclàtor s'ha desenvolupat seguint les directives en la directiva INSPIRE, és una directiva del Parlament i del Consell Europeus, per la qual s'estableix una infraestructura d'informació espacial a Europa i té com a objectiu crear una infraestructura de dades espacials a Europa. Per tant, s'han de seguir unes tècniques, uns protocols que són complicats, que són iguals per a tota Europa i que fan que aquesta recopilació de les dades siga única i també la disponibilitat fàcil per a tots els europeus. Bé, comencem ja en el topònim Rambla de Pollo. Aquesta és una visió d'un altre, seria un altre, no sé si dir visor, que seria l'editor de nomenclàtor. Este no es pot entrar des de fora, però sí per a les persones que tenim el rol d'administradors o de treballadors. Així, suposo que es veu, Rambla de Pollo, es veu. Les línies grogues són els polígons que marquen les geometries de cada topònim, o sigui, l'abast de cada topònim, si és puntual és un punt, si és un barranc és lineal i si és un poligonal com una serra o com una partida és un polígon. Bé, així és la part de Riba-roja de Túria i en aquest cas hem posat Rambla de Pollo, ara veurem per què. Perquè, com hem vist, com ha sigut tan famós el topònim, hem vist en la premsa, en la televisió, l'hem vist de mil maneres, Rambla de Pollo, Rambla del Pollo, amb Y, amb llatina, amb D, amb del, fins i tot Barranco del Pollo, escrit amb doble L, és una formació de l'avantguàrdia, perquè es dedicarà a recollir les formes. I bé, així és com apareixen, este seria el nostre programa de treball i este és intern, però si posem Pollo trobem tots aquests topònims. Bassa de Pollo referit a la zona de Riba-roja. Bassa de Pollo, Camí de Montes a Pollo, Mas de Sant Antoni de Pollo, Polígon Industrial, Rambla de Pollo, Venta de Pollo. I tenim una nota que ens diu, segons l'enquesta de Dionís Seguí i de Joan Domínguez, no va article davant de Pollo. I aquesta és una de les qüestions a tindre en compte, en primer lloc, a l'hora de fer una normalització del topònim. Tindre molt clara quina és la forma viva, la forma que encara, d'això ja farà temps, potser fa 20 anys que es van fer aquestes enquestes, però la forma com es recupera, com és viva, es viu aquest topònim. Perquè per a fer qualsevol informe sobre el topònim nosaltres fem molts, especialment dels expedients de municipis, com el de Castelló de la Plana, que sí, ara molt també en premsa,
Però també per a la toponia menor és tenir en compte tres qüestions principals: la pronúncia, l'etimologia i la documentació. Bé, és veritat que el topònim Rambla de Pollo té altres noms, es diu Barran de Torrent, es diu Barran de Xiva, es diu Barran de Catarroja, depèn de si agarres on naix, que és per la part d'allà de Xiva, o ja la part on desemboca a l'Albufera, o depèn per a on passa. Per exemple, és una documentació del llibre de l'acord de justícia de València de 1287. Allí estem parlant del terme de Torrent i parla de ribós seco. De ribós seco està referit al topònim. Així, per exemple, nosaltres no hem utilitzat un únic nom. En els mapes que es mostrava abans, que eren el mapa físic i el mapa escolar de l'Institut Cartogràfic Valencià, clar, en aquest cas no pots posar molts noms, però en el nomenclator sí que tenim aquesta possibilitat d'acotar d'ací a sí este nom, d'ací a sí l'altre nom, d'ací allà l'altre nom, encara que després, en general, li has de donar un únic nom. I el nom únic que ja se li va donar quan fèrem els mapes escolars, això també per petició dels geògrafs i de l'Institut Cartogràfic Valencià, va ser Rambla de Pollo. Però sí que és veritat que en el nomenclator nosaltres tenim altres noms. Així estan veient Barranc de Xiva, ja molt a prop de l'Albufera, i fins i tot Barranco de Xiva en la part molt al costat del poble de Xest, com els havia dit, al costat del poble de Xest, com els havia dit, hem de complir la normativa perquè el nomenclàtor està establit en la llei 2/2020 de 2 de desembre de la Generalitat de la Informació Geogràfica. És el que fa que el nomenclàtor siga oficial i, per tant, hem de complir l'oficialitat. Bé, així trobem diversos exemples de com està documentat el topònim. Hem agarrat el CIVAL, que és el corpus informatitzat del valencià, que el tenen també en el web de la BL. Per exemple, així, Barranc de Torrent, l'any 1611, en les constitucions de l'Estudi General. No passaré més ràpid perquè no em queda massa temps. Enmig de l'Albufera i el Barranc de Torrent, encisam de totes les herbes. La quarta, el Barranc de Torrent. O sigui, que el topònim Barranc de Torrent realment jo crec que era el topònim tradicional, el topònim històric, per a referir-se a l'element del qual estem parlant. El que passa que el pollo, que era en principi un localisme, i nosaltres així ho vam fer constar en el nomenclàtor, només hi posàrem en la part de Riba-roja, perquè siga ha triomfat. Posteriorment, i a hores d'ara, ja podríem dir que és més general el nom de pollo que a la millor el Barranc de Torrent. Ara entraríem ja en el topònim, estudiar el topònim en l'altra aplicació que els havia dit, en el toponomàstico en Hispània. El toponomàstico en Hispània té una sèrie d'apartats per tal de fer la fitxa i els mirarem un poquet. També té un poc de referenciació geogràfica, no és tan bona com l'anterior que hem vist, però sí puntualment pots situar el topònim en un lloc i posar-li unes coordenades, la part fonètica representada en signes fonètics i després una explicació del topònim. Per a nosaltres la Rambla de Pollo era en principi un localisme de la zona de Riba-roja de Túria, on està la venta o hostal de Pollo, que ha triomfat enfront del nom històricament més tradicional, Barranc de Xiva o de Torrent. Per tant, el nom de Barranc de Torrent, quan passa per aquesta zona on està la venta o hostal de Pollo, que era una venta molt important, una masia gran del segle XVIII, amb terres al voltant, etc., agarra i se nom. En aquest sentit, per tant, Pollo és un antropònim, és un nom d'una persona.
Per això no té article després de la preposició, perquè això sí que en totes les enquestes i en tota la documentació es compleix, mai té article. El cognom Pollo el tenim ara els valencians, hi ha 111 valencians que tenen aquest cognom, especialment a Alacant, Novelda, Castell de la Plana, etc. I ja estava documentat, per exemple, a Guadassuar, els fundadors del Regne de València, que es mostra a Guinot, ja estava a Guadassuar l'any 1270 o a Llíria l'any 1427. D'altra banda, el Pollo podria ser també una adaptació del cognom Puello aragonès, i això estava investigant Emili, no ho he posat, quan ell acabi la seva investigació, el bo que tenen aquestes aplicacions és que tu pots, no és com un llibre que el publiques i ja està, que pots anar afegint, pots anar millorant, quan ell acabi la seva investigació, si realment aconseguís trobar la família concreta d'on venia, que ell ja ho va avançar en la jornada en el congrés que tinguérem a Oviedo, en el tercer congrés onomàstic en Hispània, de la família dels Puello, aragonesos, que eren molt importants, doncs ja ho col·locaríem. Però vaja, jo crec que és un antropònim, per a mi, jo crec que està clar. El tema de, expliquem un poc què és el barranc, no em detindré, i després documentacions, en aquest cas és documentació moderna, perquè per la documentació antiga hauríem d'anar al barranc de Torrent, no al de Pollo. No tenim documentació anterior, no? I documentem l'ermita de Pollo en l'informe Fabián y Fuero, en Mas de Pollo en l'informe Fabián y Fuero, venda de pollo en el mapa de Tomás López, de mapa geográfico del Reino de Valencia. Es pot consultar, es pot descarregar en l'Institut Geogràfic Nacional, en les observacions de Cabanilles, etc. Sempre de Mariano Cabrerizo, que em passa a Joan també, sempre de Pollo. El que hem trobat en el Cibal, el més antic, ja referit a la Rambla o al barranc, és de 2010. Per això diem, és un topònim modern. Això és el mas d'allí, també posa de Pollo, la indicació posa de Pollo, per davant, per darrere. Aquesta és la cita de Cabanilles, també diu, quan passa junto a la venta de Pollo. Està parlant del barranc. Això és la venta de Pollo en el mapa que havíem dit de Tomás López de 1788. I això, també havia buscat el cognom Puello per a veure si podríem relacionar-lo, però això, esperarem al que diga Emili en el seu treball. Bé, el topònim l'havia lligat amb el... Sí, així en la primera pàgina l'he lligat en ètim a Podio. No és que siga exacte, perquè això més bé seria l'ètim remot, no seria l'ètim, perquè l'ètim seria l'antropònim. Sí que aquest antropònim vindria segurament, potser d'un topònim o en última instància sí que vindria d'aquest ètim Podio que desenvolupa Emilio Nieto, també el onomástico en Hispània, el Podio del montículo, cerro que ell expressa. Però ja dic que això estaria tot relacionat, però no seria l'ètim directe, sinó el remot. Ell treballa sobre aquest topònim, Emilio Nieto, Pollo del Cid. Perquè al final tot el que tenim és pollo en Y, perquè al final hem posat la forma pollo amb mi llatina, perquè pel que els comentava dels nostres criteris s'ha d'escriure amb ortografia originària els cognoms castellans,
però en canvi s'ha d'escriure amb ortografia valenciana els cognoms castellans que han entrat més modernament, però els cognoms que tenim més antigament, com seria aquest cas, en la nostra llengua s'adapten, especialment si ja no tenen una adaptació o ja no es reconeix quina era aquesta persona. Per exemple, hem adaptat en el nomenclàtor Martínez, Pérez, per tant, Pollo tocava adaptar-lo també. Bé, passam al barranc de Carraixet, que ja queda molt poc de temps. Això seria en el nomenclàtor topònim valencià, com està inclòs en el nomenclàtor topònim valencià. I bé, de Carraixet, sí que hi ha molta documentació. Així, el llibre de la Cort de Justícia, que crec que la tenia, que és el terme de Carraixet, les forques de Carraixet. Sobretot el que apareix moltíssim són les forques de Carraixet, que era el lloc on anaven els ajusticiats a mort a València. Hi ha molt escrit sobre això. Durant segles es van portar a les forques de Carraixet els ajusticiats a València condemnats a pena de mort. Allí a Tavernes està el cementeri dels ajusticiats i sobretot podem trobar documentació més antiga de les forques de Carraixet, despenjats a Carraixet, sempre escrit o Carraixet o Carraixet. Aquest era el del llibre de Cort de Justícia de València, que diu específicament terme de Carraixet. Això és el que ens dona a entendre, i així ho han investigat els professors Baidal i Esquilatge, que Carraixet era l'antic nom del poble Bonrepòs i Mirambell. El llibre dels fets, en parlar de la retirada musulmana, en realitat no parla del barranc de Carraixet, parla del riu sec que hi ha entre Foios i València. O sigui que seria un nom també que es va agarrar a partir del nom del terme municipal, que era el corresponent a l'actual Bonrepòs i Mirambell. Ara, dins del toponomàstic Hispània, fem el mateix. Així tindríem l'explicació sobre el nom. Jo l'he fet derivar de carrique més el sufix eta, etu, que és la forma com deia Coromines, seria un carriquetum, un lloc plantat, un lloc on hi ha molt de càrrics. Per tant, seria aquesta forma càrrique més el sufix eta, etu, que forma col·lectius botànics. Hem incorporat la documentació, però ja diem, la documentació més antiga és referida al terme municipal, al poble, no al barranc de Carraixet. I ja per a veure el barranc, si algú té altra documentació ja me la pot passar, però ja la trobem en 1600, el barranc de Carraixet, el barranc de Carraixet, escrita amb J, en 1681. Passarem ràpidament. Tenim altres topònims en el nomenclàtor topònim valencià. Altres topònims, Carraixet no és únic de la zona de l'Horta Nord. Tenim també un Carraixet a Manuel Xàtiva i també a Morella un barranc del Carraixet, en aquest cas. Això ens diu que és una paraula, en aquest cas una paraula comuna. Bé, el toponomàstic en Hispània també permet lligar els topònims amb els cognats, és a dir, els noms que venen del mateix ètim, l'hem lligat amb els càrrecs de Formentera i l'hem relacionat amb els topònims que hem dit de Morella i de Manuel Xàtiva. Per això parlem de la importància de mantenir l'estructura del topònim i de no truncar-la, de no posar un article que no toca, que no s'ha dit mai, perquè aquesta estructura, que pareix que siga una cosa menor, que pareix que no siga tan important, està dient-nos també
coses. La Rambla de Pollo, el fet de no portar l'article pareix que apunta en relació a que siga un antropònim, que ens ajuda a pensar que és un antropònim, mentre que el barranc de Carraixer, també el fet que no porta article, ens diu també que ve del nom de la població que era Carraixet, no d'un Carraixet que en aquest cas portaria article. A la millor sí que ve d'un Carraixet, d'un lloc de Càlig, però este seria l'ètim remot, no l'ètim directe. La importància de mantenir l'estructura dels topònims, així també teniu Riba-roja de Túria, Polinyà de Xúquer, Alcántara de Xúquer, Benicull de Xúquer. Són estructures molt antigues que mereixen també un respecte històric i no una deturpació com a vegades es fa de Riba-roja de Túria o Polinyà del Xúquer. Ahí veiem la documentat Ribera de Xúquer ja 1308. Quan va un hidrònim darrere sempre és la preposició, no la preposició i l'article. Ja passar a les conclusions. La importància d'estudiar els topònims dins d'infraestructures com el nomenclàtor topònim valencià i el toponomàstic en Hispània ens permet arribar a aprofundir en els secrets dels noms de lloc. Són elements essencials a l'hora d'estudiar els topònims, la pronúncia, la documentació i l'etimologia. I la comparativa i la coherència amb la resta del corpus valencià hispànic també ens dona molta informació. Tot això ens ajuda a fixar la forma gràfica, normalitzar el topònim, oficialitzar-lo i tot això dona una estabilitat i una perdurabilitat al topònim que al final és la nostra història, la nostra llengua i la nostra identitat. I amb això acaba, moltes gràcies i ahí tenen el meu correu per a suggeriments o el que considerem. Moltes gràcies, Maite. Tots coneguem els topònims, els mapes, però ara gràcies a tots ja coneguem quin és el procediment per arribar allí, el per què i el com, i se'm dona compte també que la toponímia és una ciència que està viva, és una ciència que està en contínua evolució i contínuament reciclatge.